Mireu, nosaltres vam exigir que durant aquesta legislatura hi hagués una consulta. Vam deixar clar que aquesta consulta no podia ser una penyora entre membres de govern. I el que estem veient ara és que es pot convertir en això, en una penyora entre la Convergència Democràtica i Unió i Esquerra Republicana. És massa important el procés nacional que hem engegat i el procés de la consulta com per deixar-lo només en mans de govern. I per tant el que exigim és que deixin d'esbatussar-se públicament, que Iniciativa hem proposat i el Parlament així ho ha volgut, que es creïn uns instruments per garantir que la consulta es fa i es fa bé. El primer i principal és una comissió en el Parlament que encara no s'ha creat, que exigim que es creï ja, que creiem que hauria d'estar ja funcionant i que és la que ha de decidir precisament quan, com i què significa aquest procés, perquè té la majoria parlamentària per fer-ho i perquè en paral·lel té l'acompanyament social en el marc d'un pacte nacional en què les organitzacions socials i cíviques del país poden acompanyar-lo. I perquè estem disposats des d'aquesta comissió en el Parlament a rendir comptes no només socialment sinó a través d'aquest pacte nacional. Aquests són els instruments per garantir que la consulta es faci en aquesta legislatura i es faci bé. I la picabaralla entre Esquerra i Convergència i Unió l'únic que pot fer és malmetre aquest procés que ja de per si és prou complicat. Per tant, el que els emplacem és a que deixin d'esbatussar-se entre socis de govern i que siguin una mica seriosos en aquest tema i aprofitin els instruments que hem pogut aconseguir, que són els que permetran fer una consulta i fer-la bé, que és tan o més important com el fet de decidir quin dia. És probable que el senyor Duran intenti buscar excuses per explicar quin és el seu full o no full de ruta. Des d'Iniciativa i Esquerra Unida sempre hem dit que volem que aquesta consulta es faci en aquesta legislatura i es faci bé. I sempre hem garantit a través del que hem plantejat, dels instruments de la Comissió pel dret a decidir, que és la nostra proposta en tot aquest procés, la comissió parlamentària, que hem de garantir en aquesta comissió que siguem el jurídicament més impecables i rigorosos, per tal de visibilitzar que el que hi ha a l'estat espanyol és un conflicte polític i no pas jurídic, i per visibilitzar clarament que hi ha una majoria política i social que hi està d'acord, i per tant començant per les propostes més àmplies polítiques i socialment, per tant incloent totes les forces polítiques que avui recolzen el dret a decidir. Aquesta és la nostra aposta per començar, i malauradament el que veiem és un govern més entestat en barallar-se per una data que no en començar el procés, que vol dir crear aquesta comissió ja en el Parlament i començar a treballar entre totes les forces polítiques per engegar el procés.